Des de la CUP Horta Guinardó celebrem que el govern municipal hagi obeït a la plataforma Defensem Bloc 17 i a la seva lluita, i d'aquesta manera l'edifici pugui seguir fent les funcions que fins ara feia. Enmig d'una guerra contra les classes populars i els barris de les ciutats, convertits en terreny per als especuladors, per l'especulació, cal felicitar-se per aquesta victòria de l'associacionisme i del moviment Ocupa. Aquesta victòria és una mostra evident del poder del poble organitzat, al igual que ho és i ho va ser el fet de salvar la plaça Botticelli en l'anterior mandat. L'obra social de la PA ens ha demostrat que el dret a l'habitatge es defensa ocupant pisos buits. Les entitats d'Horta han demostrat que amb una radial i amb bona organització són més poderosos que els voltors que volen vendre la ciutat i d'aquí, en aquest plenari, representen PSC, PP i Ciutadans, altrament coneguts com el bloc del 155. El jovent d'Horta, podem dir amb la veu clara i alta, el bloc 17 ha derrotat el bloc del 155. La nostra aposta en aquest cas era l'expropiació, però sabem que les lleis estan fetes a mida per als especuladors i que, per tant, l'única sortida viable ha acabat sent regalar 1 milió d'euros al xiringuito del PSC, conegut com Caixa Catalunya, ara en mans del BBVA, dirigit en el seu moment per Narcís Serra, el ministre del GAL. Nosaltres no ho oblidem. Un cop més, es fa cert el tòpic de que la banca sempre guanya i es constata com les institucions estan dissenyades per afavorir els poderosos i per un constant saqueig d'allò públic. Resumint, estem satisfetes perquè el moviment Ocupa i les entitats juvenils han aconseguit salvar el bloc 17 i conservar-ne l'ús social i comunitari enfront dels interessos dels especuladors. Encara ens omple de més satisfacció veure com se'ls glaça el somriure a la bancada dels representants dels especuladors, els senyors de Ciutadans i del PP, que malauradament estan massa acostumats a veure com els seus sempre guanyen davant de les classes populars. Aquest cop, però, podem dir amb la veu alta i clara que el moviment Ocupa els ha derrotat, com ja vam fer anteriorment els companys de Can Vies i tants altres exemples a la nostra ciutat. Aquests dies també hem hagut de suportar les declaracions lamentables del professional de la políptica Alberto Fernández Díaz, que viu de la menjadora pública, recordem-ho, des del 1999, sent, diu, formant part d'un partit que es considera liberal. Per tant, bueno, des del 1999, menjant de la menjadora pública, fantàstic. Aquest senyor ha dit que el bloc 17, l'alcaldessa ha regalat el bloc 17 a Arran, que per qui no ho sàpiga és l'organització juvenil de l'esquerra independentista. Aquest comentari demostra diverses coses. En primer lloc, demostra que el que es pretén és intoxicar i demostra una clara voluntat de demagògia. I també, sobretot, i el que ens fa més mal a les entitats és un desconeixement profund del territori. Perquè si realment aquests senyors s'haguessin passejat per el teixit associatiu, veurien que el Consell de Joventut, per exemple, que és l'única entitat federativa que resisteix des dels anys 80 a tota la ciutat de Barcelona i està a Horta Guinardó, el bloc 17 ha sigut la seva seu durant aquests 30 anys, on s'hi ha fet associacionisme, on s'hi ha dut a terme tota la pràctica que ara descriuré. I sabria que les joventuts del PP, precisament, formaven part d'aquesta coordinadora i van ser expulsades per l'impagament de quotes. O sigui que, a part d'una demagogia flagrant, demostra un gran desconeixement. Doncs, com deia, el bloc 17 no només alberga el Consell de Joventut, que aglutina 25 entitats juvenils del nostre territori, sinó que s'hi desenvolupa l'activitat directa del Casal Popular la Merci, la Carnisseria, el local de Diables, l'Ateneu Popular la Bugadera, i desenvolupen la seva activitat diària, però és que també l'Esplai i Isar Flor de Neu, el Caixal d'Anxoves, els Diables d'Horta, l'Agrupament Sant Francesc Xavier, el Col·lectiu Feminista Ortigues d'Horta, el Reducte Hortenc i sí, ho diem i no ens n'amaguem, l'esquerra independentista, també el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, també Arran, també Endavant, Òmnium i els CDRs, els Comitès de Defensa de la República. Sí, fem acció social, fem acció cultural, fem acció política. En definitiva, nosaltres seguirem reunir-nos al bloc 17, esperem que en el següent mandat se'n cedeixi íntegrament en gestió ciutadana, i ho diem aquí com a plataforma i també com a grup de la CUP, com a grup municipal de la CUP, i no volem que es repeteixi mai més l'especulació ni al nostre districte ni al lloc.
En primer lloc, tinc un minut, així que seré molt breu. Primer, en quant a Ciutadans. Sí, és que nosaltres seguirem sortint al carrer, ens seguirem reapropiant de l'espai públic, seguirem construint emancipació nacional, emancipació social, i seguirem, quan vinguin els serveis de neteja, tornarem a pintar i tornarem a reclamar la llibertat dels presos al carrer i ens el seguirem fent nostre. En quant al company del PP, és la seu d'Arran i és la seu de tot l'associacionisme juvenil del districte. Seguirem construint espais antifeixistes. Potser vostès es sentirien més còmodes amb els usos que tenien el 1975 quan era una caserna de la Falange. Bé, ha canviat, ara és un espai antifeixista i ho serà sempre. I en quant a la mobilitat i el transport públic, volen mobilitat no privada, volen mobilitat pública, doncs baixin el preu del bitllet, baixin el preu del bitllet.